Bona nit. Un avió Boeing 777 de la companyia sud-coreana Asiana Airlines s'ha estavellat fa poca estona a l'aeroport internacional de San Francisco, als Estats Units. Aquestes que veuen són imatges en directe de l'aeroport de San Francisco. L'aparell que havia sortit de Seül s'ha incendiat només tocar terra durant un aterratge d'emergència. A bord hi anaven més de 300 persones, 291 passatgers i 12 membres de la tripulació. A hores d'ara encara es desconeix quin és l'abast de l'accident en quant al nombre de ferits o de víctimes mortals. Segons sembla, però, s'haurien desplegat els tobogans inflables d'emergències i diversos passatgers haurien pogut sortir per aquí. L'aeroport de San Francisco està tancat i els vols s'estan desviant ara cap a les ciutats d'Oakland, San José i Sacramento. La companyia Asiana Airlines és la segona més important de Corea del Sud. I a aquesta hora també estem molt pendents d'un altre accident al Canadà. En aquest cas, un tren carregat de petroli ha descarrilat i ha explotat a l'alçada d'una població de 6.000 habitants del Quebec. De moment s'ha confirmat la mort d'una persona i la desaparició d'un nombre indeterminat de persones. Tot apunta que aquesta podria acabar sent una de les pitjors tragèdies ferroviàries d'aquest país.